La plataforma d'aturats de la Pobla va celebrar la cloenda del curs d'agricultura ecològica. La coberta del mercat ha sigut el lloc per mostrar els fruits de la primera collita que els membres han treballat des del mes de març. Es va instal·lar un xicotet punt de venda on tots els diners recaptats aniran destinats a Càritas. Després de 4 mesos de treball, tots aquells qui s'acostaren al mercat pogueren veure i comprar la recompensa del treball d'un grup de gent que en molts casos no havien tingut mai vinculació amb el món de l'agricultura. El curs s'ha finalitzat millor del que esperava, perquè clar, enjuntar gent desempleada, ficar-la a treballar en el camp, que tots col·laboraren i que treballaren juntes i agarrar aquests resultats del producte que estan així, que és la millor prova que se pot fer, pues sí, una micoteta de nervis, això, però han passat ja i estem així, hem concluït ja avui en l'entrega de diplomes i tot ha eixit bé i esperem continuar en un futur. La valoració és que si hem arribat fins ací és que és positiva, perquè al llarg de tot aquest període, com heu comprovat, hem anat treballant la terra i esta era la cloenda que volíem. En el producte que tinguérem, pues fer una xicoteta mostra que la gent veig era un poquet lo que hem treballat i el que estem dispostos a fer. Tant la plataforma com l'Ajuntament van fer entrega dels diplomes que acrediten la participació al curs. Per part de l'Ajuntament van assistir José María Romero i l'alcaldessa. Dar las gracias y la enhorabuena a los que pensaron en este proyecto y que este proyecto podía resultar. Pedro, Raquel, Rafael, se han implicado desde el minuto uno pensando, cuando hoy vemos los productos, lo vemos, dice, claro, esto era el resultado. Pero al principio, como decía Pedro, hay que creerse el proyecto, hay que encontrar a un grupo de gente que se implique y que de verdad crea en que esto puede resultar. Y lo han conseguido, así que yo quiero darles la enhorabuena a los tres, a Rafael, porque desde la plataforma lo ha impulsado, a Pedro y a Raquel, porque han sido capaces de tirar de la ilusión de todos. Ara l'associació vol agafar unes setmanes de descans per preparar les properes activitats. Tot i la parada, la plataforma d'aturats continuarà treballant per la formació de persones al camp.